per nosaltres, evidentment, que s'hagin convocat unes eleccions per un tema que no estava a les eleccions ni als pressupostos, doncs creiem que és una mala notícia, perquè hem perdut doncs una oportunitat doncs d'uns pressupostos doncs que avançaven en alguns aspectes pactats de manera important, però evidentment això ja està, no? També podríem dir que doncs, segurament en lloc de les eleccions ser final d'any o principis de l'any que ve, doncs s'han produït ara, tampoc no falta tant de temps per esgotar la legislatura, i per tant ara el que estem és davant d'unes eleccions en què nosaltres doncs cridarem a la gent a participar. Creiem que és molt important participar en aquestes eleccions, i creiem que també és molt important participar en les eleccions europees. Les eleccions europees sembla que queden lluny, però una majoria a les eleccions europees doncs de la dreta i l'extrema dreta, doncs qüestions que s'han pogut aprovar durant aquesta legislatura a nivell d'Europa, com per exemple el salari mínim per present d'altres, pot ser que hi hagi un canvi de polítiques. Per tant, creiem que són importants, i és una manera, aquestes eleccions catalanes, també, de que la gent participi en aquestes eleccions catalanes i en les properes. I pel que fa a Catalunya, doncs nosaltres, en les nostres reivindicacions, doncs dir que s'ha de reconèixer que amb els acords de pressupostos dels darrers anys s'han recuperat part de les retallades, però no s'han recuperat totes. I per tant, els problemes que tenim en la sanitat, en l'educació i en d'altres sectors segueixen vigents, i no només cal recuperar aquells nivells de les retallades, sinó que les retallades després es van produir més de 10 anys de desinversió pública, tant en l'estat del benestar, com en les infraestructures, com en les persones que treballen per l'estat del benestar. Per tant, per nosaltres aquestes eleccions, evidentment des de la llibertat i la pluralitat que suposa tindre una organització de més de 100.000 persones afiliades, però les orientacions que durem van en aquest sentit. Nosaltres creiem que tant el que hem portat de legislatures a nivell de l'Estat i a nivell de Catalunya de governs d'esquerra, segurament ara poden ser diferents, un al davant, un altre al darrere, ja veurem si l'ordre altera el producte o no, però creiem que les polítiques d'esquerra són les que han fet que durant aquests darrers períodes hàgim recuperat part dels drets que vam perdre en l'anterior crisi econòmica i n'hàgim pogut de guanyar de nous, com per exemple amb la reforma laboral, el que suposa la contractació indefinida. Ara tothom s'apunta als resultats de la situació econòmica i de la contractació. No? Nosaltres en aquell moment vam dir que altres matèries, però especialment la contractació indefinida, marcaria un avanç important en el que és l'estabilització i en la pròpia economia, i així s'ha demostrat amb les dades doncs, que van sortint darrerament. I el següent pas, encara que a nivell de Catalunya estrictament no tingui les seves pròpies competències en aquest àmbit, el debat al voltant, evidentment, dels camins que cal continuar, com és la reducció de la jornada laboral, no només a 37 i mig i més, serà també un dels nostres doncs, elements principals. Per tant, animar la mobilització, i esperem doncs, que el resultat de les properes eleccions, doncs, les polítiques d'esquerres doncs, segueixin recuperant drets i facin doncs, que Catalunya tingui una societat més justa.